Endavant. Seu. Què hi faig jo aquí? Vull sortir. Segur. Però primer has d'explicar-me què has estat fent aquests darrers mesos. Què vols dir? Com has fet servir les teves habilitats? Què en saps, tu? Tot. O res. Ets com jo? Com ella? On és? Qui? Ja saps qui, la Laura. La veuràs aviat. Potser. Això depèn de tu. I d'ella, esclar. Què li esteu fent? Comencem pel principi. Just després de l'accident. Ei, tio! M'alegro que t'hayas animat a sortir finalment. No sé, em sento estrany. Però els metges estan donant alta. Hauries d'estar més animat, no? Ho sé, però... no sé. Deixa't de tonteries. Què vols prendre? Guapa, pots posar 2 cintones de Tanqueray? Ara mateix. Gràcies. No puc beure alcohol, encara prenc medicació. Tio, de veritat, ve una mica, estàs tu muermo? O te desinhibes o no lligues? Però tu has vist. Si abans de l'accident em menjava una rosca. Tio, has de confiar més en tu mateix. Abans ben que ho intentaves. No tinc ganes que es riguin de mi. Veus? Aquest és el problema. Aquí teniu. Gràcies. Convido jo. Gràcies. Salut. Què et sembla? Ah, guapa, oi? Està bé. Sense-li la canya, vinga. Passo. Ara. El canvi? Quédate. Oh, caram, gràcies. El meu amic Òscar, aquí present, m'estava dient que ets molt guapa. Ah, caram, doncs gràcies també. Anna! T'has somrigut, li agrades? Segur. Tio, prova-ho, que has d'aprendre. I què vols que faci? La convido a una copa, és cambrera. No sé, tio, és un compliment. Mira, mira, però mira quin cul! Paio, ets un geni. Segur que li encanta si li dic: nena, mou aquest culet tan bonic que tens, que m'agrada molt. Ah, t'has sentit? Aquesta tia vol rotllo, t'ho dic jo. Casualitat. Cap tia mou el cul així, si no vol guerra. Tio, lliga-te-la tu, si tant t'agrada. Ja m'agradaria, ja. Però la meva dona no estaria d'acord. Ja sé. Que me ne dius que ho ets? Què? Que la cridis o lo faig jo? No. Una, No, va, para. 2... Cambrera, cambrera. No diguis cambrera, digues-li guapa, bonica. Sí? D'això... Ens podries portar uns cacauets, sisplau? Oh, esclar. A quina hora acabes? Vols anar a prendre alguna cosa? Què? No, res, perdona. Digui. Noia. Va, vinga. Vine a prendre alguna cosa amb mi després, sisplau. Esclar. Digues-li alguna cosa més. M'agrada, tens uns llavis molt molsuts. Jo me'n vaig. Ets un capullo! Què? Quan li has pagat? Jo res. Us esteu enfotent de mi, no tots dos. Et juro que jo no faig res. Què li has dit que faci? Fins on pensa arribar? Fins al llit? Tu! Vine cap aquí. Ensenya'm les tetes. No et fa vergonya? Com? Ets una puta i tu un cabró, Lluís. Al començament vaig pensar que tot era un muntatge del meu amic, que creia que m'animaria. Però al cap d'uns dies que el Lluís em seguís jurant que ell no tenia res a veure, vaig començar a experimentar. Van ser els millors dies de la meva vida. M'emportava al llit totes les dones que volia, anava a les botigues i restaurants i marxava sense pagar. I llavors vaig decidir aprofitar el meu do per fer justícia.
Ja sé que és tard. Ens veiem ara. Fins ara. Adéu. Bona nit. Joder, bona nit, m'ha espantat. No sap ni qui sóc, oi? Perdoni, ens coneixem? Treballeu aquí. Ai, em sona la seva cara, però és que hi ha molta gent a aquesta feina. No fa tant que em va despatxar. Miri, és tard i estic cansada. Bona nit. També et vas donar molta pressa en acomiadar un treballador que estava de baixa per accident. Què? Jo? No parlis, escolta'm! Et vas fer servir de mentides per acomiadar-me sense dret a tu. I ara m'he quedat sense res, així que m'hauràs d'ajudar. Series tan amable de donar-me tots els diners que portes a la cartera? És el mínim que pots fer, no creus? Ja pots parlar. Què m'has fet? T'he fet una pregunta. Oh, m'ho regales? Però... Vaja, pensava que algú com tu portaria més quartos a sobre. Com ho podem arreglar, això? Ai, sisplau, no em facis mal. Tens por? No siguis gallina. O sí? Què? Que malament que ho fas. Potser sembles més una gossa. Té gosseta? Vine, vine gosseta, vine gosseta. Molt bé, Fluffy. Et diré Fluffy, t'agrada? Però què ets tu? No em matis. On vas? Amb el que m'ha quedat no m'arriba ni per pagar-me una puta, així que també m'hauràs d'ajudar amb això. No! Vinga, va, si ho estàs desitjant. Sisplau. Supliquen que te la fiquen en aquesta boca de meu que tens. Vés-te'n. Vés-te'n! La venjança és dolça, però... Joder. Em vaig sentir fatal. Llavors vaig decidir que faria servir els meus poders per fer el bé. Volia ser un superheroi. Durant uns dies, vagava per les nits pels barris més marginals i perillosos de la ciutat, buscant brega, intentant que els traficants de drogues s'entreguessin a la policia, que les prostitutes deixessin el seu ofici. Però el meu poder té un radi limitat, saps? Esclar, si no sóc a prop, on distrec, perdo el control. Les meves víctimes... Bé, és curiós que m'hagi sortit aquesta paraula. Les teves víctimes, què? Doncs es desperten, com d'un malson. Estan una mica atordides, però recorden més o menys el que han fet. M'he guanyat uns quants enemics. O sigui que no pots produir canvis permanents. Jo? No. I ella? La Laura? No n'estic segur. Parla amb d'ella. Per què? Perquè jo t'ho demano... Esclar. Què vols saber? Tot. Comença per on vulguis. Doncs la vaig conèixer a la mateixa discoteca on vaig descobrir els meus poders per primer cop. Hi havia anat amb el meu amic Lluís també. I tots dos ens vam fixar en ella. Era impossible no fer-ho. Tio, com ho fas? Fas por i tot. No ho sé. Jo només penso el que vull que facin i em fan cas. Hi ha d'haver alguna cosa més, no? Que no. Abans s'havia de moure la mà per indicar-ho, però ara he descobert que no cal. Mira, vull que ballis com en John Travolta. Què? Jo? No. Ni se t'acudeix que jo... Va, vinga, ja està, ja està, ja. T'has passat o no? Passo de tu, saps? Ah, vinga, només era una broma. Què has sentit? Ganes de matar-te. No, va, en sèrio. En tu hi ha confiança, què notes? És com unes ganes irresistibles de fer-te cas. Com si complaure fos l'únic important del món. Com si de sobte el que demanes em vingués molt de gust.
Encara que hi havia una part de mi que sabia que no volia, que no era jo. Gràcies. Jura'm que no m'ho tornaràs a fer mai més. Qui m'has pres? Ei, què passa allà? Em deixes que m'hi dit alguna cosa? Sisplau, som molt amables, però vindria de gust una mica de tranquil·litat. Qui és? La coneixes? Ni idea, deu ser alguna celebrity, no? Oh, està pebona. Oh, Sa. com que sé? Per què no aprofites el teu do per alguna cosa positiva i te la lligues? Tio, ets un masclista, ho saps? Ara ve el purità. Què passa? Tens por? És massa dona per tu? Idiota. Ara veuràs. Hola, sóc l'Òscar. Bona nit. Tio, per què no ens deixes en pau? A veure, millor, per què no marxes tu? Marxeu tots. Millor així. Millor per aquí. D'això ens coneixem. Quina entrada més original. Ja, sí, bueno. Com et dius? Tu hauràs de treballar una mica més si vols que et segueixi la conversa. T'he preguntat com et dius. Ja t'he sentit? Alguna cosa més o puc tornar amb els meus amics? Amics? Semblaven més aviat admiradors, fans. Oi que sí? No te'n vagis, som basatures! O si no, què? A la gent li agrada fer-me cas. Doncs mira que bé, felicitats. Ja has vist com els teus amics han marxat només que els hi he demanat. I realment creus que els ha agradat? Nois! Laura! Adiós, Laura! Us sembla bé si marxem? Aquest local ja no és el que era, deixen entrar qualsevol. No te'n vagis. No em segueixis, sisplau. Però què ha passat? No ho sé. Però tu estàs bé? Dona't una bufetada i fes un salt. Ets un cabró! M'has dit que mai més! Ho sento, tenia que comprovar que encara tenia el do. Per què amb ella no ha funcionat? Vés-te'n a la merda! Va, tio, sisplau, no marxis. No me'n vaig. M'ho penses impedir? La que no? Després d'aquell dia em vaig seguir trobant la Laura a tot arreu. Al carrer, al supermercat, fins i tot a la platja. Però sempre que intentava parlar amb ella, en responia amb el mateix menyspreu. I qualsevol intent per part meva de forçar-la mentalment era inútil. Per què amb ella no em funcionaven els poders? Això em tenia obsessionat. Nit i dia no podia deixar de pensar en ella. Fins que un dia ho vaig entendre tot. No podia manipular-la perquè ella estava manipulant-me a mi. Laura, estàs aquí. No marxis, sisplau, ho sé tot. Ah, sí? Ets com jo. Segur, què més voldries? O jo sóc com tu. Vull dir, tu també controles la ment dels altres, oi? Em controles a mi. Tinc coses millors a fer. Sempre et trobo. Sempre et sobra. Ets tu la font del meu poder. Realment creus que si jo tingués algun poder li donaria a algú com tu perquè et dediquis a empaitar dones? Jo també he vist com tu sedueixes els homes. I les dones. No tens ni idea del que faig ni del per què. I per què no m'expliques? Perquè ets un masclista misogen repulsiu, potser? Ara t'has passat. Bon dia. No marxis, sisplau. Perdona, ho sento. Tens raó. És que és tan fàcil caure a la tentació. Abans jo no era ningú, saps? Només era un home gris, amb una feina anodina, que no portava res a ningú. Amb una família que passa de mi, pocs amics i tan avorrits com jo mateix. Llavors vaig tenir un accident i... Jo també vaig tenir un accident. I va ser llavors quan van aparèixer els poders. Potser. Hi ha d'altres com nosaltres? Tan especial et creus? Sempre has de respondre així amb una altra pregunta? Sí. Per què? I per què no? Ah, hòstia! Això sembla com el joc del gat i el gos. Necessito respostes! Doncs fes les preguntes adequades. Està bé. Per què tinc aquests poders? I si no ets tu, qui me'ls dona? No ho sé i no ho sé segur. Com?
Has pensat per què es podria fer servir un do com el teu? I tant. He intentat ser un superheroi, saps? Tu? Sí, patètic, oi? Bueno. Anava per les nits buscant brega pels barris marginals, amb proxenetes, traficants, com si fos en Batman. I per què no busques peces més grans, mètodes més definitius? Què vols dir? Fa un temps vaig fer un viatge a l'Orient Mitjà. I? Ni la CIA se'n sortia i queria acabar amb l'encarnació del mal. No et segueixo. L'Osama Bin Laden, idiota. Se'l van carregar uns militars americans. Aquesta és la versió oficial, sí. Espera. M'estàs dient que... Tens les eines per treure informació allà on mètodes convencionals fallen. Per fer que algú mati el teu germà si ho vols. Fem del món un món millor. No sé. Realment creus que aquests poders se t'han donat perquè et puguis menjar una rosca? Això és una mena de prova, oi? Has llegit còmics de Spider-Man? Un gran poder comporta una gran responsabilitat. De l'oncle Ben. Benvingut al meu món. Aquesta frase la va dir abans en Roosevelt. Que culte que ets. Què he de fer? Pensa-hi. Ja en tornarem a parlar. No te'n vagis encara. No intentis aturar-me. No, esclar. Mira el registre. Sembla que hi ha hagut algun canvi. Veus aquestes puntes? No crec que sigui res significatiu. Creus que està somiant? Recordant? Que potser en sent? No diguis bestieses. No hi creus en res, tu? En la ciència, collons. Mira, veus? L'activitat ha tornat a desaparèixer. ciutat i l'amo és molt amic meu. Segur que ens tracta com a reis. Bona nit. Sisplau, necessitem taula. Tenen reserva? I tant, sisplau, passi. Em permet la nit, senyora? Bona nit, Òscar. Laura, què fas aquí? Qui és, Cuqui? Soc la seva tentació i el seu pitjor malson. És a dir, la seva dona. Així que millor que marxis, bonica. Cuqui? Sempre ha de ser així? Esclar, quan i on jo decideixi. Cuqui! Nena, la meva dona i jo hem d'aclarir unes coses, el truco, d'acord? I se t'acudeix, si tots els homes sou iguals! La seva taula està preparada, em permet? M'he deixat l'abric! Li pot portar l'abric a aquesta pobra noia, sisplau, i anem a la taula, pel nostre peu. I tant, sisplau, senyora companya. Quin mal gust que tens. Tu creguis o no, havia vingut a sopar amb mi sense que jo la maniculés. Caram, tot un gentleman. Té un punt d'alliberament, creu-me. Et comprenc perfectament. Bé. Què et porta per aquí? Has pensat en el que et vaig dir? Què exactament? En utilitzar les teves habilitats en quelcom més transcendent. Aquí els deixo les cartes. Volen algun aperitiu mentrestant? 2 martinis blancs, si ens fa el favor. T'encanta el martini blanc, oi que sí? Sí, esclar. Ara mateix. No tinc clar que m'agradés el martini blanc, però ara mateix és el que em ve més de gust. Ets tu? No li donis tantes voltes a les coses, només gaudeix-ne. Ja, però és una miqueta desconcertant no saber què ve de tu i què és imposat.
Un tast de la pròpia medicina ens fa més humils. Com ho fas? Vull dir, quan jo manipulo la gent, es senten com forçats, saben que no són ells, estan com hipnotitzats. En canvi, tu Has d'aprendre a ser més subtil, si vols triomfar. m'ensenyaràs? Jo no sóc una bona mestra. Va, vinga, no conec a ningú més. Aquí tens. Han decidit ja? 2 minuts més, si ens fa el favor. I tant, ara mateix torno. Gràcies. Laura, sisplau. Tu hi has menjat aquí, què em recomanes? Sempre has de ser tan irritant? Ui, no en tens ni idea. Mira, canelons de bolets m'encanten, però per sopar no sé. Me'ls recomanes? Ni idea. I doncs, Està bé, a veure. Amanida tèbia de formatge de cabra i bacallà a la musselina d'aioli per mi. però si a tu no t'agrada el peix, ni el formatge. I tant que m'agrada. Perdona. Ho veus, només de pensar-hi se't regira l'estómac. Deixa millor que jo escolli per tu. Es troba bé, senyor? Sí, sí, no és res, a vegades li passa. Miri, compartirem de primer una amanida tèbia de formatge de cabra i de segon, per ell uns canelons de bolets i per mi un bacallà a la musselina d'allioli. D'acord. Els hi puc recomanar algun vi? Tenen l'ogibot? L'ogibot? Sí, l'ogibot. És el millor vi del Priorat. Excel·lent elecció. Segur que es troba bé, senyor? Sí, crec que sí. Gràcies. No, em tornis a fer això. O si no, No m'agrada que juguin amb mi. lliçó número 1. Coneixes l'ogibot? T'encantarà. Lliçó pressa. De veritat. I ara què? No t'estic fent res? No. Ja. I doncs, m'estic avorrint. És inútil. Bé, has pensat què penses fer? Amb els poders? Bé, he estat pensant, he tingut algunes idees. Aquí no es pot fumar. No crec que els importi. Quines idees? A mi sí m'importa. No desvis la conversa. Tu ets de dretes o d'esquerres? Ara et vols ficar en política? No sé, si volem fer coses que importin, que afectin a la gent, potser hauríem de començar pels polítics, no? Hi ha alguns que només veure'ls se'n fan venir nàusees. I realment, i per què no fas que es suïcidin? O millor encara, que es matin els uns als altres. Això sí que seria un canvi permanent. No siguis bèstia. Perdona? Estàs parlant en sèrio? Recorda Bin Laden. Dona, això és diferent. Ho és? No em puc creure que m'estiguis proposant això. Jo no t'estic dient res, ho estàs dient tu. No em forçaràs a fer-ho, Ni tan sols saps les meves idees polítiques. Qui el tastarà? Jo mateixa. Deliciós, ja pot servir, gràcies. Senyora, em sap greu, però aquí no es pot fumar. Qui està fumant? A la teva salut. Uau, És o no és el millor vi que has tastat mai? i tant. Però com puc estar segur? Bé, és un dir. No, vull dir, com puc saber que no ets tu qui m'està fent pensar això? Aquest vi és molt bo, no cal cap manipulació per valorar-lo. Quan era petit, vaig veure un hipnotitzador. Feia menjar la gent una ceba creient que era una poma. Sí, el nostre poder és semblant, oi? Però sense haver de fer-te la gent en estat hipnòtic. Però em fa dubtar de tot. Creus que puc canviar el record? Fer creure que ets d'esquerres quan abans eres de dretes? O fer creure que estàs enamorat de mi quan abans eres gay? Jo no sóc gay. Ah, són exemples. O sigui, que estàs enamorat de mi? No! Òscar, Deixa'm en pau. t'has aixecat perquè has volgut o perquè jo t'he obligat a fer-ho? I jo què sé? Seu! Ho veus? Ara t'he forçat. Així és com ho fas tu, de manera descarada i matossera, molt desagradable per la víctima. Llavors, quan m'ha aixecat, És més fàcil empènyer algú allò que ja té ganes de fer. El subjecte ho viu com més natural.
Llavors? Però no és imprescindible. Què sents? Calor. Tot et molesta, oi? Tant que no t'importa qui hi hagi al voltant. Exacte. Et sents hipnotitzat? Creus que t'estic forçant? O realment és el que et ve de gust de fer? Sempre he volgut despullar-me en públic. Doncs ara en tens l'oportunitat. Tots t'estem mirant. Gràcies. De res, xato. És el teu moment. Wow. Hola. Ai, el sopar. D'això... Quina bona pinta. L'amanida. Moltes gràcies. Bon profit. Ja veuràs com t'agrada. Jo sempre que vinc la demano. Òscar, saps que estàs despullat, oi? Esclar, no sóc cec. I no se't fa estrany? Què vols dir? T'estic intentant ensenyar l'art de la subtilesa. He vist aquesta petita fantasia teva i m'he limitat a treure algunes inhibicions. Ahà. Gràcies. Et sents bé? Perfectament. T'estic forçant? En absolut. Creus que la teva empresa sentia com tu quan la vas fer la gallina o el gos? Hòstia. Com ho saps, això? No, no crec, vaja. Patia. Em sap greu. Aquesta és la diferència entre tu i jo. M'ensenyaràs. Ja ho estic fent. Però, on vas? No t'has acabat l'amanida, que no t'agrada? Sí, està molt bona. Només vull que m'ajudis a fer un petit experiment. Esclar, digues. Mira l'hora. Ara m'allunyaré lentament i quan tornin totes les teves inhibicions tornes a mirar el rellotge. Faràs això per mi? Per nosaltres? Em sembla una molt bona idea. Bon noi. Tornarà? Qui ho sap? Li retiro el plat, doncs. Ai, com és aquesta dona. Òscar! Òscar, em sents? És inútil, mare, deixa-ho. Tu què saps? Com pots estar segur? Ho han dit els metges. Ells han reconegut que no saben del cert què passa realment. Hi ha casos en què a No vegades... serà aquest el cas. Quan abans ho acceptis, millor. Qui? S'ha mogut! Ho has vist? Són imaginacions teves. Vinga, anem a dinar. Laura? Un moment més! Òscar! Mare! Laura! I tu, fa molt de temps que treballes aquí? Jo soc la propietària. Ah, molt bé. Jo també tinc el meu negoci. Potser podríem fer algun tipus de contacte professional. Hola, què vols prendre? Un gin tònic de tanquet. Ara mateix. Aquí tens, són 12 euros. Em permets convidar-te a la copa? I tant. Queda't amb el canvi, guapa. Hola. Hola. Moltes gràcies. Hola. No sé que bé que... No passa res, tranquil. Ens coneixem?
No se t'acut res més original? No, perdona, no pretenia... Tranquil, estava prenent el té. Encantat, sóc l'Òscar. Hola, jo sóc el César. Esperes algú? Sí, és la... una noia. Es retrassa. Ho fa expressament. Per què? I tu? Quasi em retraso. Si esperes algú. Ah, no. Bé, he quedat, però no ara ni aquí. Estic fent temps perquè he sortit de la feina i ara tard per tornar a casa perquè he vist fora i no valia la pena i... Estàs nerviós? No sé què em passa. Tinc el cap com... I només he pres una copa. Mai abans... En vols una altra? Què? Jo sí. Esclar. Perdona. Sí? Vols seguir amb el gin tònic? Millor no barrejar. 2 gin tònics, sisplau. Ara mateix. D'això... Vens molt per aquí? Tot el repertori tòpic del ligon de discoteca. Que jo no soc... Ah, no? Aquí teniu. Tens? Convida a la casa. Convida a la casa. Té. Gràcies, però no em trobo massa bé. La necessites. Allò d'abans... Soc irresistible. Òscar, què et passa? Et trobes bé? Ei, però què està passant? No vull bronques aquí, Calla! Què m'has fet? A què ve això? És per allò del restaurant Llegó amb Cadaca. Quant de temps fa que hi ets aquí? Òscar. Ara ho entenc. No hi ha res a entendre. Crec que sí, que entens. Jo no entenc res. Confessa que has estat tu. Òscar, vols que me'n vagi? Deixeu-me en pau tots dos. Ja està, i ara què? Vols dir? No creus que estem anant massa lluny? Sí, ja sé que tu mai no dones explicacions, però... Estic cansada, saps? Quan em vas fer renéixer m'imaginava una altra cosa. Rebre tot aquest poder va ser una hòstia, que guai! Poder aconseguir el que volgués de qui volgués. Quin subidon. Però ara, de què em serveix, M'estic oblidant de mi mateixa. Estic tan acostumada a manipular que ja gairebé no sé distingir que la gent fa per ells mateixos el que jo els obligo a fer. I tu diràs, i què? Sembla que tot t'és igual a tu. Però no és el mateix que algú se'n vagi al llit amb tu perquè li agrades, que obligar-lo a fer-ho inconscientment em fa sentir com una violadora, com ell! No és un bon exemple. Com t'ho diria? Em puc treure un títol universitari fent que tots els professors em posin matrícula d'honor, però no hauré après res. Ho entens, ara? Ja no sé el que és tenir objectius per mi mateixa. No em miris amb aquesta cara. Sí, ja sé que era una yonqui tirada al carrer. Però tot el que em va portar allò s'ha desdibuixat, ja no sóc jo, fins i tot aquest cos. Mira'm! He dit que em miris, filla de puta. Si semblo la puta Jessica Rabbit. Pretens que t'estigui agraïda? És només una altra eina perquè compleixi els teus objectius. T'agraden així les dones? T'agrada alguna cosa? Jo no sé si ets un àngel salvador o el dimoni personificat. Em vas dir que li fes creure que havia matat jo l'Osama Bin Laden. Per què? I per què no em demanes realment que faci alguna cosa així? Puc fer-ho, saps? Puc fer que el tram es fiqui una bala al seu cap taronja fastigós, que el Putin salti des de dalt del Kremlin?
o que tot el puto estat islàmic s'immoli menjant-se els uns als altres. Però no. M'he de dedicar a seduir i a raptar aquest cretí. Per què? Per què és tan important per tu? Em fa fàstic, saps? Quan noto els seus tentacles intentant manipular el meu cervell, pobre idiota. Però alhora em fa pena. És com jo. Una altra marioneta a les teves mans. Per què és tan important per tu? És tan insignificant? Què busques en ell? I com baveja quan em veu. Crec que li agrado de veritat, saps? Sense que jo el forci. Li agrado jo. I això què? Però em fa por. Crec que m'odia. Crec que planeja matar-me, ho veig en els seus ulls. I aleshores, una part de mi desitja cridar-li, fes-ho, acaba d'una vegada, allibera'm! Vull ser lliure de tu, dels meus poders, d'aquest cos escultural que m'empresona. Vull alliberar-lo a ell, que m'estimi per com sóc realment o com era, o... Ja no sé com sóc. T'ho diu, saps? Vull matar-te. T'ho diu amb totes les meves forces, el meu àngel salvador. Podria pagar-te i ni tan sols ho impediries, oi? Haurà de ser així, sempre? Aquesta resignació no és meva. Espero que ella et venci, que em mati i així no puguis complir els teus objectius. O potser... Arribo tard. Ja. No t'enfades? Ho has fet expressament? Fa estona que t'esperes. Què vols saber realment? Sempre en les teves contrapreguntes. Ja. No hauries de fumar. Para. Estic fart que em manipulis, saps? Normal. Fins i tot quan no estem junts ja no sé si el que sento és meu o estàs posant tu. Quin dilema. No et burlis! Estic sentint unes coses que... no sé. No t'agrada el que sents? Sí. No. No. I això sense posar-te una mà a sobre. Imagina't on et puc portar. Però no és natural. I com ho saps? Comparaves el nostre poder amb la hipnosi, que està científicament demostrada. Molts estudis indiquen que l'enamorament, el desig, tot són reaccions químiques. Què en sabem del nostre poder? Com funciona? Modifiquem la comunicació entre les neurones de la gent? Establim nous circuits cerebrals? O simplement fem de manera conscient el que la resta fa inconscientment? O són les feromones? O què fan els altres per agradar, per caure bé? Per fer que algú faci el que tu vulguis? O... què fa que un home mati la seva dona i dir que ho fa per amor? O que algú odie un altre només pel color de la seva pell? Tot poden ser mecanismes perfectament naturals, com les ones de la ràdio, per exemple. No, això és no sé, quelcom espiritual, cosa del dimoni. No em vinguis ara amb el rotllo moralista, la religió és una farsa, el bé i el mal són la mateixa cosa. No creus en res, tu? I tant! He vist el dimoni a la cara i t'asseguro que no té res espiritual. Què vols dir? Tu també el veuràs, aviat. I per què amb tu no funciona? Qui t'ha dit que no? Com? Et creus que no noto com furgues en el meu cervell? O sigui que es pot notar. I com ho controles? Com evites fer el que jo vull? Com ho diferencies de les teves pròpies emocions? Si t'ho digués, perdria el meu poder sobre tu.
T'he dit que paris. Fumar és dolent? Laura. Laura. Laura, per què? Laura, per què m'has deixat fer-ho? Per què m'has fet fer-ho? Senyor. Laura, sisplau. Laura, gràcies a Déu. Laura. Òscar? Sóc aquí. Ets aquí? I jo també. Vine. Per què? No ho entenc, no t'entenc. Volia alliberar-me. I alliberar-te a tu també. Ho he notat, saps? He sentit la diferència entre l'odi que em feia sentir cap a tu i el que jo realment sentia. Amb la ràbia, l'enveja o el fàstic és fàcil. Amb l'amor o el desig és més complicat. M'ensenyaràs. De què serviria? No som lliures. Què vols dir? De qui parles? Nosaltres podem controlar persones més febles, però de la mateixa manera que jo et puc controlar a tu, sempre hi haurà algú altre que ens controlarà a nosaltres. Ah, sí. Et refereixes a algú en concret, oi? No era una metàfora. Però tu mateix has dit que no té res d'espiritual. És ben real, t'ho ben asseguro. Per tant, no ha de ser indestructible. Ets tan ingenu, no tens ni idea del que parles. Potser no, però ets tan poderosa. Em costa tant de creure que algú pugui controlar-te, tu. Et creus que no ho he intentat? Hauria d'haver fet que em llancessis per penya-segat en lloc d'escanyar-me. Però ha d'haver-hi alguna manera d'alliberar-se, que no sigui suïcidant-se. Has vist moltes pel·lis. Això és la vida real, xato, veure si espaviles una vegada. Ara que ho he notat, no deixaré que tornis a encendre amb la ràbia i l'odi cap a tu. No. En canvi, em ve un odi ben natural contra aquell diable que vol fer que t'assassini. Si la idea que em matessis és meva per fotre'l tallant el seu element executor. Estàs segura? Merda, ja no podem estar mai segurs de res. Mira, jo no sé si estic enamorat de tu, o del que sento realment. Però crec que estàs segur que si unim les nostres forces encara tenim una oportunitat per sortir-nos-en d'això. Confia en mi. Ni tan sols sabem si ens pot estar sentint, o si tot això forma part del seu pla, o si quan intentem acostar-nos hi farà que ens arrenquem els ulls l'un a l'altre. Si anem junts, estic disposat a arriscar-me. A més, quina altra opció ens queda? Apanya-segat? Senyora, crec que ha arribat el moment. No hi ha cap esperança. No hi ha hagut cap canvi en 6 mesos. Però, miri-la, és tan jove. Em sap greu, de veritat. Ho veia venir. Amb la vida que portava... Dona, un accident li pot passar a qualsevol. Té raó. Perdoni. És que sempre ha estat una nena molt difícil. Sempre li deia que acabaria malament i ja veu. L'acompanyo en el sentiment. Gràcies. D'allò, què he de fer? Quan vostè ens autoritzi, retirarem el suport vital. I llavors... No podrà respirar per ella mateixa. Com se li pot demanar això a una mare? Ella ja no és aquí. Està vostè absolutament segur? Ja venen. Ho sé. Com ho estan fent? No ho tinc clar, la veritat. Però s'estan ajudant.
intenta. Estan superant el seu egoisme. Això es mereix una oportunitat, no? És el que els hem donat. Vols una mica? Vull dir, més temps. Ja saps les regles. Però... Ets una romàntica. I tu tan fred. Faig la meva feina. I no sempre és agradable. Si ell m'hagués tocat a mi. Però això no ho decidim. Ni tu, ni jo. Sí. Els camins del Senyor són misteriosos i insondables. Ets una catxonda. No em facis riure. Perdó, és el costum. Som al segle XXI. Estan a la porta. Conspirant per matar-te. Jo els entenc. Clar. Som els diables que els posseeixen. Lògic que vulguin deslliurar-se'n, no? No és per això que els jutjarem. Ella m'ho dia. I què esperes? Avui ja ens ho podem explicar tot, doncs. Més o menys. A ell, porta-me'l a mi. Endavant. Seu. Què hi faig jo aquí? Vull sortir. Segur. Però primer has d'explicar-me què has estat fent aquests darrers mesos. Què vols dir? Com has fet servir les teves habilitats? Què en saps tu? Tot. O res. Ets com jo? Com ella. On és? Qui? Ja saps qui, la Laura. La veuràs aviat, potser. Això depèn de tu. I d'ella, esclar. Què li esteu fent? Què n'has fet, l'Òscar? Gràcies per portar-nos-el. Avui em parles? Avui és el gran dia. No és això el que jo volia. A què et refereixes? Vull destruir-te, no entregar-te a l'Òscar. En canvi ho has fet. Gràcies. Què vols de nosaltres? T'ho hem donat tot. Vida, bellesa, poder. I a canvi jo sóc la teva esclava. O vostra. Qui més hi ha? Només som una projecció de tu mateixa. No m'has contestat. Pensa el que tu creus que et mereixes. Has volgut morir. Assassinada per un home que estimes. A un home a qui he manipulat seguint les teves instruccions. Tens encara el darrer paper que et vaig donar? Esclar. Llegeix-lo. És en blanc. El que vas veure era producte de la teva ment. Tot està dins teu. Jo no sóc real. Com? No. No és possible. Què et recordes de l'accident? Què? Doncs... Era de nit, anava col·locada i llavors aquell cotxe... Et va atropellar un cotxe? Crec que sí, sí. Vas veure qui conduïa? No, jo només recordo unes llums acostant-se veloçment enlluernant-me. I després? Foscor. I llum de nou. I allà ja eres tu. I em vas dir que tenia una nova oportunitat. Oportunitat? De què? De canviar la vida, de fer les coses bé si et feia cas. Segur que et vaig dir això? No estic segura de res. Com sé que no m'estàs ficant tu aquests records dins el meu cap? Ja t'ho dic. Jo no sóc real. M'has creat tu. No entenc res. Què has fet amb els teus poders? El que tu em deies. El paper estava en blanc. Deixa de jugar amb mi. Què has fet amb els teus poders? Jugar amb l'Òscar! I per què? Perquè tu m'ho deies! Qui era l'Òscar per tu? No el coneixia. Oh? Ell és real? Molt real. Està a l'habitació al costat. El puc veure? El vull veure!
Laura. Estàs bé? T'han fet mal? Sí, no. Tu? Així que aquest és el teu diable. Aquí el meu. Els únics diables que hi ha aquí són els vostres dimonis interiors. A mi em podeu dir llum i a ell cel? Que apropiadament irònic, llum. Us escauria més dolor i infern. Laura, ja t'he dit que nosaltres no som ningú. Només una projecció del vostre inconscient. Prou de xerrameca. Ha arribat l'hora de decidir. Decidir què? És sorprenent. Sabem que els vostres poders van aparèixer després d'un accident i no hagueu parlat d'això entre vosaltres. Què ens pots explicar d'aquell dia, Òscar? Doncs... Havien acomiadat de la feina i estava trist i emprenyat. Vaig quedar amb el meu amic Lluís per desfogar-me i vaig beure una mica massa. I quan tornàvem al cotxe vaig xocar. Et deixes coses. Laura, tu què en recordes? Doncs... jo abans tenia problemes amb les drogues. Ah, sí? Ningú ho diria. I aquella nit anava col·locada, no en recordo gaire. Ho veus? Tots dos. Uns mentiders. No han après res. Nois, no és el moment de donar bona imatge, sinó de ser absolutament sincers. Doncs... de vegades em prostituïa per guanyar alguns calés. I aquella nit vaig tenir un client a una pensió de mala mort. Jo, quan tornava a casa, vaig decidir llogar una noia per donar una alegria al cos i... Però és impossible que fossis tu. He canviat bastant, gràcies a aquesta. Jo a tu tampoc et recordo, però la veritat és que no em mirava mai massa els meus clients. Podries haver estat tu. Així que, aquell dia, tu, Òscar, anaves begut, tu, Laura, col·locada. Vau tenir relacions? No. Després? No van follar el palo ni se li aixecava. Vols dir? I després? Crec que vaig sortir mirant la cartera. Li havia robat la cartera al pringat aquell. Anava tan col·locat que ni se'n va adonar. Perdona, Òscar. Quan vaig entrar al cotxe, em vaig adonar que no duia la cartera a sobre. Vaig pensar, aquella mala puta me l'ha fotut. I llavors la vas veure, allà, il·luminada pels fars del cotxe. La meva cartera a les seves mans i... Vas decidir fer justícia pel teu compte, no? Una pitjada a l'accelerador i bum! No, o potser sí, però la vaig esquivar al darrer moment i vaig xocar contra un fanal. No la vas esquivar prou ràpid. No entenc res. On estem ara? Com heu arribat fins aquí? Jo he seguit la Laura, pensava que era una comissaria de policia. No t'has fixat en la façana? No m'he fixat en la façana. No recordo bé com he arribat fins aquí, la memòria em ve flaixos. Què ens està fent? Què està passant? Em deixes a mi, Cel? Gràcies. Us ho diré sense embuts. Els vostres cossos estan a l'UCI de l'hospital, en un estat que els metges en diuen mort cerebral. Què? Estem morts? Tècnicament encara no. Hi ha màquines que us mantenen en vida. No pot ser veritat, els esteu enredant un altre cop. És més fàcil creure que teniu superpoders. Ara, Òscar. Esteu intentant controlar-nos mentalment. No cal tot això. Ens heu creat vosaltres. Podeu fer-nos desaparèixer si voleu. És inútil. Però si dieu la veritat, com és que tots dos pensem i sentim el mateix? Heu sentit parlar de l'entrellaçament quàntic? Com? Ni idea. També li diuen l'efecte de Déu que apropiat. És una cosa de la física quàntica. Quan dos sistemes quàntics entren en contacte entre ells, segueixen connectats, instantàniament, com si fossin part d'un tot indivisible. No entenc res. Imagina que fas un experiment. Agafes dos fotons, els fas xocar entre ells i després els separes a distàncies infinites. I encara i així, quan els observes, es comporten exactament igual. És una sincronització perfecta. No és meravellós? Sí, segur, molt, però... Pels misteris de la física quàntica, en observar una partícula, automàticament modifiques les seves propietats. Però llavors, la partícula entrellaçada es modifica exactament igual, instantàniament, i ho fa a una velocitat superior,
superior a la de la llum. Sembla un miracle, oi? L'efecte de Déu. A través d'aquesta teoria s'han explicat fenòmens com ara la fotosíntesi, el vol de les aus i fins i tot el que manté unit al vostre ADN. Hi ha científics que expliquen així fenòmens com la telepatia o fins i tot les experiències properes a la mort. O sigui, que la Laura i jo estem connectats quànticament? Podria ser així. Entrant en coma al mateix instant, els vostres sistemes quàntics han entrat en sintonia. I això us dona una darrera oportunitat. No entenc per què. Sou dues persones mesquines i egoistes, que no dubteu en aprofitar-vos de la gent quan us convé. Però sembla que tots dos teniu alguna creença en un món més enllà de la mort. I esteu intentant espiar les culpes abans no us desconnectin definitivament de les màquines i els vostres cossos morin. Llavors, vosaltres sou com àngels que ens esteu jutjant per enviar-nos al cel o a l'infern? Ja us hem dit que nosaltres som producte de la vostra imaginació. Ningú no sap què hi ha més enllà. És impossible que us fabriquem nosaltres. Jo no em podria inventar una teoria així. De física quàntica no en tinc ni idea. Tu no, però l'Òscar sí. No te'n recordes, l'adolescent? Que t'agradava llegir llibres de Asimov i Stephen Hawking? Sí, clar, però... Quina meravella, les coses que amagatzem a l'inconscient. Alguna cosa no em quadra. No hi doneu més voltes. S'us acaba el temps. Anem a l'essencial. Laura, tu has creat una fantasia on havies de venjar-te de l'Òscar. Per això només veies aquestes missions als papers buits. Òscar, la Laura t'ha fet entrar en la seva fantasia de poder manipular les ments. I tu, en lloc de redimir-te, has seguit aprofitant-te de les dones. No, bé, al principi potser sí, però al final he intentat fer el bé. Un superheroi! No em facis riure, home. No és tan mala persona, ni jo tampoc. Va intentar atropellar-te i després escanyar-te. Laura, jo ho sento. Perdono. I si jo el perdono, per què no ho podeu fer vosaltres? Perquè nosaltres no existim. Escolteu. Desconnecti l'autor. Ja pot procedir. Adéu, fill meu. I ara, què? Se suposa que hem de caminar cap a la llum, no? Tinc por. El que hagi de venir, ho afrontarem junts.